Conta la llegenda que el 1896, quan els germans Lumière van projectar públicament la pel·lícula L'arribada d'un tren a l'estació de la ciutat, el públic va fugir corrents de la sala, ja que pensaven que aquella imatge en moviment sortiria de la pantalla i els enxamparia. Si aquesta situació mai succeí, no ho sabem. El que sí que sabem és que el cinema és un artefacte discursiu que ens pot fer confondre la realitat amb la ficció. L'anomenat setè art està més present que mai en les nostres vides, però realment estem previngudes davant de la gran pantalla? Doncs de tot això parla el llibre que vos porta aquesta setmana. S'anomena Deconstruint els mèdia a l'aula, del reality a les fake news. Aquest és el llibre, que cavalca entre l'assaig i la guia didàctica, ja que proposa activitats per a practicar a l'aula. És a dir, és una ferramenta pedagògica que pot ser implementada a les classes directament i per això podríem dir que els professors són el públic objectiu. Com a informació addicional, cal dir també que l'editorial és Rosa Sensat i que va ser publicat a Barcelona el 2019. Aquesta obra és extremadament actual. Estarem d'acord que el nivell d'interconnexió a través de les pantalles és més estret que mai i, tot i així, des de l'àmbit acadèmic formal, la tònica habitual és la d'ignorar este paradigma. D'acord, els joves estudien les notícies, les característiques formals d'una crònica, d'un reportatge, però donem ferramentes per ser crítics amb allò que llitgen i amb allò que veuen. Informem amb vehemència que els mitjans de comunicació estan formades per empreses i persones amb interessos concrets i que no sempre passen per informar correctament la ciutadania. L'autor ens presenta una guia o dossier on ens alerta de la complexa situació actual pel que fa a diferents conceptes, com poden ser el concepte de mentida o el de veritat. Però va més enlluny. Exposa que en una època en què les pantalles tenen tantíssima preponderància i estem més interconnectades que mai, no s'ha apostat des de l'àmbit educatiu formal en la formació i alfabetització mediàtica dels nostres joves. Així doncs, el que vol Breu amb aquest llibre és precisament donar eines al professorat, facilitar la implementació de la reflexió al voltant dels mitjans de comunicació. Les parts del llibre estan molt diferenciades i trobem una introducció, una reflexió teòrica al voltant del cinema i dels mitjans de comunicació, aspectes metodològics i, dintre del gros principal de l'obra, propostes didàctiques per treballar 16 pel·lícules diferents i propostes didàctiques per a una alfabetització completa. En aquesta última part, Breu reflexiona sobre la necessitat d'informar-nos, sobre l'univers televisiu, el concepte de ficció, la publicitat o les imatges, tant fixes com artístiques. Sense dubte, allò més important i central de l'obra són les propostes didàctiques per treballar un recull interessant de pel·lícules a l'aula. Ramon Breu sap de cinema, i això es nota. Qualsevol dels 16 llargmetratges són reconegudes ficcions que tracten un tema interessant per l'autor. A més, i amb la voluntat d'introduir films de qualitat en les aules, el ventall de possibilitats per escollir és variat. El punt en comú de totes les obres audiovisuals és que tracten de temàtiques relacionades amb el món dels mitjans de comunicació. Una reflexió constant és aquella que envolta la deontologia periodística, però també s'hi reflexiona sobre la informació vers l'entreteniment, sobre la corrupció del poder i dels mitjans i sobre la societat de l'espectacle. A més, Breu mata dos pardals d'un tret, ja que mentre reflexiona sobre tot això, aprofita per descobrir aquestes pel·lícules a l'alumnat i inaugurar així un gaudi pel cinema de qualitat. Des de l'obra magna del cinema clàssic, Ciutadà Kane d'Orson Welles, fins a l'oscaritzada Spotlight, passant per Bona nit i bona sort de George Clooney o Nightcrawler. Cal dir també que hi ha un documental de TV3 anomenat Veritats de mentida, on s'hi reflexiona sobre el concepte de veritat i mentida en l'època de les notícies falses o fake news. Des del programa ens preguntem, tolerem més la mentida que abans? Ramon Breu vol que reflexionem sobre això. També Breu proporciona el que anomena un travelling de lectures, és a dir, escrits i reculls relacionats amb el contingut del film. En aquest apartat, per exemple, proposa la lectura d'un fragment de 1984, el cèlebre llibre de George Orwell. No només això, sinó que l'última secció de l'anàlisi de cada pel·lícula és el contracamp, on es dona als futurs professors els elements de debat que es poden establir, els objectius didàctics i els criteris d'avaluació. Bàsicament tota la faena.
Com tot i debatut, podem dir que aquest llibre és un altre exemple dels interessos d'Hebreu per alfabetitzar l'alumnat en relació amb la cultura audiovisual. Si mirem altres obres, veurem que ha escrit La pantalla infinita, manual contra l'analfabetisme mediàtic, El cinema de l'Holocaust, materials d'aprenentatge i reflexió, o L'escola es fa una selfie. A més, també s'ha coescrit amb Maria Alba Ambrós 10 idees clave, educar en medios de comunicació en l'educació mediàtica. D'altra banda, cal dir que hi ha altres persones treballant aquestes temàtiques, com per exemple Gemma Lluch al seu llibre La lectura entre el paper i les pantalles, o Otra educación con cine, literatura y canciones, de Jaume Carbonell i Jaume Martínez. Aquesta és una guia que sí que recomanaria, però a un públic molt específic, ja que no és un assaig, tampoc és una novel·la. Això el que és una excel·lent ferramenta pedagògica que ens facilitarà la vida als docents. Així que aquelles persones que volen innovar en els instituts, que aprecien el cinema i que volen previndre l'alumnat sobre les trampes dels discursos mediàtics, els farà bon paper. Una vegada més, vos repetisc el nom. Deconstruint els media a l'aula, del reality a les fake news. I que passeu una molt bona setmana.